L'Estatut dels Municipis Rurals és una, ara mateix és un avantprojecte de llei, i és un avantprojecte de llei que el que pretén és fer discriminació positiva cap a aquells municipis que tenen menys recursos tècnics, econòmics i que tenen altres peculiaritats. L'objectiu final és que els pobles també s'omplin de vida. L'objectiu final és que les ciutats estan col·lapsades i les ciutats tampoc són capaces de generar tots els recursos que necessiten per la gent que viu a les grans ciutats, no? La qüestió és que el territori s'ha de gestionar d'alguna manera i el territori el gestionen les persones. Si tenim els pobles abandonats, tenim el camp abandonat, tenim els boscos abandonats, tenim el territori abandonat. El tema de ruralitzar les polítiques, aquest estatut té el mecanisme de garantia que d'alguna manera el que farà és que cada vegada que es legisli o cada vegada que es treguin convocatòries de subvencions o, bueno, o es determinin coses, passi per aquest mecanisme que revisi realment quines són les peculiaritats que s'han d'incloure perquè no siguin handicaps pels municipis rurals. Llavors, clar, aquest mecanisme és molt potent. Tots els consells comarcals necessitem més finançament, però els consells comarcals, en aquest cas que formaran consells comarcals de municipis rurals o consells comarcals rurals, necessiten molt més. En aquest sentit, els consells comarcals donem el suport a tots els municipis de la comarca on ells no puguin arribar. I està clar que si tens municipis, que tota la comarca, la majoria de municipis són de menys de 2.000 habitants, necessiten molt més suport, tant en tema serveis, en tema administratius, en tema personal, doncs en aquest sentit això ho donaríem, cobriríem una part d'aquestes necessitats. L'Estatut contempla els municipis, una comarca rural serien els municipis que són de menys de 2.000 habitants i l'ACM ha proposat que com a mínim el capital de comarca, com a mínim la capital de comarca sigui de més de 2.000 habitants, que tots els municipis siguin de 2.000, de menys de 2.000 i que la capital de comarca, com a mínim la capital sigui de més de 2.000 i que puguin tenir els mateixos beneficis que el que tota la comarca és de menys de 2.000 habitants. Una persona que viu al món rural s'ha de poder dedicar al sector primari, però també ha de poder fer d'enginyer, també ha de poder tindre un despatx d'arquitecte en un municipi com Sanan, no? Per exemple, i fer teletreball, que això ara ja ens ho permet, la tecnologia del dia a dia. És capdavanter, això no existeix enlloc. Cap país ha legislat el món rural amb un estatut tan ambiciós com aquest. Clar que ens agradaria que hi haguessin moltes més coses, no? I que s'incloguessin moltes més coses, però a vegades val més menjar poc i pair bé que després haver de prendre mesures retallant de pen què, no?